micro nos deja o no nos deja. En valencià? Vull parlar valencià, exactament, perquè és una cosa que avui ha faltat així, ¿vale? Parlar en valencià. Volia, en primer lloc, agrair a la direcció que avui acaba el seu període perquè ha estat durant 3 anys i mig molt durs, 2 anys i mig molt durs d'aguantar aquest projecte en un context de canvi de direcció i inestabilitat i n'ha agrair el curro que s'han menjat un equip de treball que ha aguantat durant 2 anys i vull demanar un aplaudiment també per a Juan Ginel que s'ha de tornar l'equip i que se l'equip abans. A veure, quatre coses molt ràpides, que jo crec que d'ací anem a treure diverses coses molt concretes. En primer lloc, per mi, la unitat que traiem d'aquesta assemblea, podem veure que, vull dir, tots junts i juntes som moltíssima penya, jo crec que som dels espais polítics que més força té, tenim militància per tot el País Valencià, jo crec que no n'hi ha tanta gent activa, tenim una capacitat de treball molt gran i tenim que anar cap a la lluita unitària, d'acord? Perquè crec que podem assolir molts dels objectius que s'estem plantejant. Crec que tenim ja un projecte pels propers 2 anys, que ja tenim clar el que volem fer i el que volem treballar, que és memorable la participació que hi ha hagut en aquesta assemblea, que som 110 persones, 115, no sé què han dit, però ha sigut brutal la quantitat de gent que ha vingut de tot el País Valencià per recolzar el projecte de joves. Vull agrair també a totes les militàncies, que cadascú, jo sé que tots estem fent molta faena, cadascú en els seus espais, estem fent la lluita cada dia, una lluita molt necessària. Vull agrair al servei tècnic, que s'ha currat molt d'aquesta assemblea, a les acreditacions, a Andrea especialment, que se troba que no està en el seu millor moment de salut. Gràcies, Andrea, moltíssimes gràcies. Crec que també és el procés que hem tingut, l'esforç que la gent jove fem per a transformar les dinàmiques de les organitzacions polítiques, que sabem que són coses que tenim que canviar, que tenim que sentar-nos, que tenim que revolucionar i pensar noves formes de fer política, sobretot a la forma d'organitzar-se, i crec que aquest procés assembleari ha sigut un intent d'intentar aplicar noves formes de treballar i noves formes de ser resolutius i resolutives, i crec que en aquest aspecte hem complit aquest objectiu també. També dir que n'hi ha moltes coses molt importants a treballar, moltes cites molt importants, però jo crec que el que tenim ahir és el 22 de març anar a les marxes a Madrid, marxes per la dignitat, que és la lluita unitària, el que mobilitza tots i a totes, i a veure si podem anar a prendre Madrid i anar a totes juntes a Madrid i a continuar generant identitat i generant organització en la classe obrera, que és per això per el que estem treballant. Res més, moltes gràcies i a treballar.